Bé, bona nit, benvinguts a la nostra història de la por. És un projecte que l'han fet durant bastant de temps, moltíssima gent, ja ho veureu per aquí dintre, i bé, que ho han fet esperant doncs, que en gaudiu i que ho disfruteu i que us ho passeu molt bé. Ei! Ei! Mireu què tinc! És el llibre de l'àvia! Sí. Però no sé si obrir-lo. Ella sempre m'ha dit que no l'agafi. Va, passem. Entrin, sisplau. És el llibre de l'àvia. Què fem? Obrim-lo? Què fas? Què tens amagat? No res. No, no res! Vaig dir que no l'agafessis. Això et farà mal. I vostès? Volen saber què hi ha escrit en aquest llibre? Segur? Doncs bé, per començar compleixin les normes. Apaguin els mòbils. Guardin silenci. Segueixin un bon ritme. No toquin res i no es dispersin. Preparin-se per aquest viatge al llarg de la història. I ara, facin el favor de seguir-me. Anem a buscar la Bruna. Inquisició? Què vol dir? Hi va haver un temps que en nom de Déu es van perseguir totes les llibertats. Totes les llibertats? Sí, fins i tot la de pensament. No ho entenc. Jo vull saber què passa. Anem, seguim-ho. En aquest segle, que els nostres veïns francesos anomenen de les llums, el nostre país intentava sortir de les tenebres de l'edat mitjana. Tot era foscor. I el poder de Déu, més aviat dit el de l'Església, controlava ideològicament tota la societat i era incontestable. El poder de l'altar s'aliava amb el del tron, marcant un poder absolut que feia que qualsevol intent d'evolució fos una quimera. I la justícia era un d'aquests llocs que controlava enterament l'antic règim, amb l'estament eclesial fent i desfent i atribuint-se la possibilitat de jutjar qualsevol crim a través de la Santa Inquisició. En aquests judicis jo intentava contrapesar el poder discrecional de l'Església, però les inèrcies de les sotanes costaven de trencar. Vine! Deixa'm! Vine! Que em deixis! Antonieta Miró, has tingut alguna cosa a veure amb l'avortament de la neboda de l'alcalde? Antonieta Miró, confesses haver-te servit un beuratge de Satanàs perquè la neboda de l'alcalde avortés per encara un fill que li les entranyes. No era un beuratge de Satanàs, era ruda. Així, admets haver-ho fet? I esclar que sí! El seu oncle havia abusat d'ella i havia vingut a mi desesperada per evitar haver-se d'enfrontar un par monstruós. Calla!
mongues, és tu. Reconeguda bruixa patillera. Acusar l'il·lustríssim alcalde d'un crim semblant, de la inconsciència d'una nena, que es deu haver deixat prenyar per qualsevol de l'infrateu. Antonieta, mesura bé el que dius. A sa senyoria no li convé sentir la veritat, oi? Que t'has cregut descarada! Rebràs torment fins a reconèixer que estàs en tractes amb el diable. Podeu punxar-me, cremar-me, massegar-me les carns i fer-li dir a la meva llengua el que el meu cor no vol dir. Per això, senyor, això no esborrarà el crim encara més horrible i contra la fe cristiana. Aquest que em voleu fer pagar. Què fas? Deixa'm! Antonieta Miró, confesses haver fet beure un líquid satànic a la neboda de l'alcalde perquè avortés? No, no li vaig donar cap líquid satànic! Antonieta Miró, confesses haver fet beure un líquid satànic a la neboda de l'alcalde perquè avortés? Que no li vull donar cap líquid satànic! Antonieta, confessa d'una vegada! No, no és veritat! Mentida! Antonieta, mireu per tercera vegada! Confesses haver fet beure un líquid satànic a la neboda de l'alcalde perquè avortés! I confesses haver injuriat el nostre il·lustríssim senyor alcalde només per desviar l'atenció sobre el teu crim abominable? Javier, ho has sentit? Ha acabat dient el que ells volien. El dolor que li va provocar va ser molt més fort que la seva veritat. Ai, Javier, Javier, sento una veu! Sí, Javier, sento una veu! És aquí! Anem-hi, anem-hi, doncs, sisplau, acompanyo. Javier, sento una veu, aquí! Dirigit als francesos, amics de les lleis i de la pau. Fins quan, oh maleïts francesos, us delectareu en els problemes i les divisions. Ja fa massa temps que els facciosos i brivans han posat la seva pròpia ambició en lloc de l'interès general. Perquè, víctimes del seu furor, s'han destruït a vostès mateixos per establir la seva tirania sobre les runes de França. Les faccions esclaten per tot arreu. La muntanya triomfa pel crim i l'opressió. Alguns monstres, regats amb la nostra pròpia sang, condueixen aquestes detestables conspiracions. Treballem amb més força i més zel que el que hem obstinat mai per conquistar la llibertat. O maleïts francesos, una mica més de temps. I no quedarà de vosaltres més que el record de la vostra existència. Senyora,
Em dic Charlotte Corday, vinc a veure el senyor Marat. En aquest moment no la pot atendre, està prenent un bany. Però m'està esperant. El senyor Marat pateix de psoriasis i el bany relaxant se l'alleuja molt. No li agrada que el molestin. Aviam, li envio't unes cartes, és important que passi. Li estic dient... Deixi'm passar, és important que passi! Laisse passer. Charlotte Corday. Suposo. Sí. He llegit en les seves cartes que em porta noves dels contrarrevolucionaris de Normandia. Em pot dir els seus noms? Etienne Marcel. Olivier Ducrot. Pierre Dupont. Denise Lacroix. Abans de 8 dies, els seus caps rodaran davant d'una guillotina. Dirigit als francesos amics de les lleis i de la pau. Fins quan? Aquí la teniu! Visca la República! Visca la tirania! Visca la tirania! Visca la tirania! I un maleït dia van arribar per mar. Ens van prendre la nostra casa, la nostra terra, la nostra identitat. Ens van tapar la boca i ens van lligar les mans. Àvia, qui decideix que tu pots vindre a casa meva, dir que és teva, prendre-ho tot i convertir-me en el teu esclau? L'home. Vine, que escoltaràs la història. Sisplau, veniu. El rei Leopold em va embarcar en un vaixell del qual no sabia el rumb, amb una missió especial escrita en una carta que em van demanar que no obrís fins que no perdés de vista les costes belgues. Era prou clara. Estimat senyor Van Hoop, l'he embarcat amb destinació al Congo.
perquè tal com vostè sabrà, el Congrés de Berlín ha garantit els drets que jo tenia sobre la conca del riu Kong. La meva intenció és collir tots els fruits que m'ofereix Àfrica, però per això necessito que algú domestiqui la mà d'obra del país. Sé que no escatimaran esforços perquè per qualsevol mitjà s'arribi a l'objectiu de posar Àfrica al servei del progrés europeu. Aquell megalòman em llançava un repte. Però per la paga que em donava si aconseguia complir la missió, ben bé li podia haver arrencat el tron al diable de l'infern. Vaig arribar a Àfrica. Les tribus congoleses no entenien el concepte de treballar per obtenir un benefici. Els negrets vivien i treballaven en les seves comunitats per obtenir els aliments per a les seves famílies. Amb uns mètodes i conceptes que ancestralment els havien servit per viure en aquell país. La raó europea no servia amb ells, així que vaig haver d'utilitzar la força. Vaig corrompre en quatre bagateles una guàrdia negra que tenia al meu servei. I vaig anar de poblat en poblat, reclutant per la força mà d'obra. Aquell que s'hi resistia, se li tallava un braç, o els dos. Crueltat que esgarrifava sobre manera els indígenes, acostumats a la mort en els seus conflictes intertribals. Pels negrets, la mort era un fenomen natural. Però aquella crueltat que privava els homes del seu mitjà de subsistència era fora de tot esquema congolès. I així vaig escampar el terror per tota la conca del riu Congo. I vaig reclutar la força que li calia l'indigne rei belga. La paga, em vaig retirar a Londres i era vist com un home respectable, allunyat dels meus pecats de joventut. Em pensava, però, que pel meu caràcter fred no m'afectaria haver sembrat el pànic. Però hi ha nits que mentre dormo visiten els fantasmes. Torna'm el braç. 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 Per totes les vegades no he pogut rentar-me la cara. Torna'm el braç. Per totes les vegades no he pogut defensar-me dels meus enemics. Torna'm el braç. Per totes les vegades que no he pogut alimentar la meva família. Torna'm el braç. Totes les vegades que m'he pogut acariciar la meva dona. Torna'm el braç. Totes les vegades que no he pogut abraçar els meus fills. Torna'm el braç.
No, àvia, no. No vull llegir més, no. Vull marxar d'aquí. No vull llegir més. Bruna, no, sisplau. Prou. Espera't, Bruna. No vull llegir més. Bruna, un moment, no. Sisplau. Prou, àvia, prou. Àvia, què és tot això? No toquis res, no toquis res, Bruna, anem. Era ell o jo. Jo no ho volia fer. Ell no m'havia fet res, però no tenia alternativa. Si no ho hagués fet, m'hauria matat ell a mi. Ah! Ah! Oh! Ah! No tenia opció. Van dir que això no duraria gens. Que rendirien quan veiessin la nostra força superior, però... no ha estat així. Ens van dir que els alemanys eren bèsties, que eren rucs. Per això els dèiem Kartoffeln, per deshumanitzar-los, per poder-los matar com si res. Però aquí, al camp de batalla, t'adones que tots som iguals. Anglesos i alemanys, tots sagnem igual. Tenim les vísceres del mateix color. Així. Quan les rates es mengin les nostres calaveres, tindran el mateix color blanquinós. Ah! Ah! ¡Maleída guerra! Que Déu em perdoni. Era ell. Oi? No, no. Bruna. No pot ser. Bruna, Bruna, vine. Marxem d'aquí. Ja t'ho vaig dir, que això et faria mal. No, però, no, no, per què em fa això? Ei, mira, m'han enviat un vídeo nou. Me'l van enviar ahir. Va ser superviral, l'ha vist tothom. Sí, a veure. Xulo, xulo. Va, anem-hi.
que ens divertirem. Jo no hi crec amb tot això. Que és igual, que s'ha de provar tot amb aquesta vida. Però és una tonteria. Aquesta vida, anem, va, anem. Us estava esperant. Endavant. Àvia, jo també vull entrar. Teniu el procés de ser la bona aventura, de veritat? Barreja. Cansada de la guerra civil i els vostres avantpassats. A casa meva mai es parla de la guerra civil. No, a casa meva tampoc. Sembla un tema dolorós. Sí, és com portar una ferida que mai he acabat de cicatritzar. Però jo sé que hi ha alguna cosa. Sí. És aquí. Què? Aquí? Està en una txeca. Una txeca? I què és una txeca? És un soterrani fosc, un humit i fred. Oh, què li fa això? Què veus? Què passa? És el Tomàs amb Joan. Què? L'estan torturant. On? Jo no veig res. Ho vols veure? Sí. Dóna'm la mà. Mira! Gírate! Però ella no va voler marxar. No va voler arrastrar la seva família. A la teva àvia. A morir de gana per qualsevol carretera que hi ha a França. I es va quedar. I així va ser. Com sense poder-se escapar, es van rendir a la mort. I veient això, vaig entendre que el dolor no tenia color. Que el patiment tenia mil cares. Que els botxins tenien mil rostres. I que vam ser tots els que vam perdre la guerra. A què? Hagués pogut ser el meu pare. No va tornar a casa. I encara ara. No sé on l'he d'anar a plorar. Àvia, em sap molt de greu. M'agradaria poder oblidar, però és la nostra història. Marxem, t'he fet venir jo. Aquí dins que s'hi amaga. Bruna, s'ha acabat. Tanca el llibre. No, àvia, jo ja sóc gran. Però aquesta vegada no. No t'ho puc fer. No estem preparats per tanta maldat. Et trenca. I mai tornes a ser el d'abans.
És massa gros per poder-ho entendre. Que no, àvia, que jo ja sóc un... Ja sóc gran. Jo vull entrar. Bruna. El nostre Führer ho ha dit. S'ha de separar el gra ari de la palla jueva. I ara se m'exigeix que separi la palla jueva de la pallofa jueva just abans de cremar-la. I jo ho faig. I sóc bo. Molt bo. Jo separo. Quan en Hitler em va nomenar responsable mèdic dels camps d'extermini d'Auschwitz com de tots els altres camps subalterns, ja sabia quina era la meva tasca. Aprofito els cossos d'aquests infrahumans i els faig servir com a codinets d'índies dels meus experiments. Faig com a l'edat mitjana. Ells practicaven l'autòpsia amb porcs, tenint en compte les seves similituds amb els humans. Jo faig el mateix. Sacrifico aquests porcs per mantenir i preservar la puresa de la raça ària. Esterilitzo per evitar que les races nocives segueixin reproduint-se. Faig experiments per comprovar les seves reaccions quan els injecto productes químics al cervell o als ulls. Per millorar les condicions dels nostres soldats al front, els exposo a baixes temperatures per estudiar els límits que té el cos humà. Verifico la resistència dels seus cossos a l'impacte contra el terra quan els llenço des de diferents altures. Documento la seva resistència a la son, privant-los de dormir durant dies fins que els seus cossos deixen de servir-me. Jo sóc útil. No. Jo sóc una peça clau a la ciència del Reich. Però el que a mi m'agrada és experimentar amb bessons. Ara dormen. El meu proper projecte és el de cosir-los per l'esquena i criar siamesos. Els últims que vaig intentar només em van aguantar 4 dies. Els cabrons es van morir de gangrena. El disposar d'aquest material és una oportunitat d'or per a la ciència del Reig que en el futur m'agrairan profundament. Hem d'avançar en la genètica, però sobretot hem de caminar passos de gegant cap a una fita gloriosa. La puresa total. I arribarà un dia que la humanitat mirarà enrere i dirà: gràcies. Gràcies, doctor Mengele, per haver contribuït a preservar la nostra raça perfecta. Aquesta és, doncs, la finalitat d'un doctor. I què són aquests jueus, sinó una abominable malaltia per a la humanitat? La de debò! Hey, Hitler! El meu nom és Sara Perlman. Tinc 31 anys. Vaig arribar a Auschwitz l'hivern del 1941 i el primer que vaig sentir va ser: salta, puta jueva, i un cop de culat a l'esquena. I vaig baixar el tren. La porta de l'infern, de mi l'infern s'havia obert per mi i els meus dos fills. El meu marit, Isaac Perlman, fa 3 dies que el vaig perdre de vista quan vaig pujar el tren a Cracòvia, quan van desallotjar el guetó. Un cop a terra,
L'olor a carn cremada va envair els meus pulmons com un torrent fètid. Una pluja seca ho embolcallava tot. Després ho vaig entendre. Era cendra. Auschwitz, els jueus. Entrem per la porta i sortim per la fumera. Vaig arribar amb els meus dos fills dels seus 10 anys. El Simon i l'Itzac. Ells em van salvar d'una mort immediata a la càmera de gas. Jo li era útil. Ens van separar. Es van arrencar de la meva vora, com si m'arrenquessin les entranyes. No sabia on eren, on els portaven o què els passaria. No els vaig veure fins a 5 dies després. El doctor Mengele els havia separat de la resta. Després vaig saber per què. Dos cossos iguals, idèntics. Era l'oportunitat perfecta per veure la reacció a les aberracions que van ser sotmesos. Els meus fills. El meu cos també va ser material de laboratori. Sobretot els meus genitals. L'àngel de l'amor m'hi va injectar aigua bullint, aigua glaçada i després productes químics. Ell només volia saber quan el meu aparell reproductor deixaria de ser útil per engendrar més jueus. El que queda de mi, només espero el dia que una dutxa de gas em conduirà al crematori. No em queda res. Ja no sóc res. Prou, prou. Aïlla. Si jo sé gran, ja no ho vull ser. Sóc petita. No ho vull veure. Però què li fa? Ja està, tranquil·la. Marxem, marxem d'aquí. Anem. Per què? Si em fan això. Sempre ha estat en tot un home de pau. Però la necessitat de la nació de posar fi en aquella guerra i la preparació d'una pau complicada, com els que ara eren amics, esdevindrien enemics, em van fer decidir a participar en aquell projecte d'arma definitiva. Un cop allà estiga, el seu poder assegurava una destrucció absoluta de l'enemic. I la nostra prova, que veiem una resposta proporcionada per part d'aquest mateix enemic. El poder de l'arma va aconsellar que algú la vigilés. I per decisió governativa em vaig convertir en la persona escollida. Vaig haver de deixar la meva vida, la meva família, tot! I em van tancar en aquest habitacle. La missió, vigilar el doctor que accionava l'arma. I el telèfon presidencial des d'on arribat el cas se rebria l'ordre. Els dies passaven lentament. I el pes del doctor era cada cop més feixut. Per més que intentés distreure'm amb 1000 operacions i experiments, era evident que estava empresonat per la meva elevada missió. I a les nits, quan la ment és lliure, de vegades somiava que aproximava el motor i amb un somriure malèfic el prenia lent. No! Em vaig despertar angoixat i vaig trucar al president i vaig explicar el que havia somiat i vaig demanar que em rellevés de la meva missió. Quan el president va posar el cas al gabinet de crisi,
Vaig posar damunt de la taula immediatament la meva opinió. Calia que el doctor continués vigilant el botó. Però per evitar qualsevol accident fatal, caldria posar algú que vigilés el doctor. Poc em podia pensar que els assistents m'escollirien per aquella missió, tot lluar la meva sang freda, demostrant-me el camp de combat, i la meva admirable punteria. El cas és que al costat de l'habitació del doctor van construir un habitacle que em donava una visió sense angles morts de l'habitació del doctor per disparar-me si calia. Un home com jo, acostumat a l'acció, i aviat vaig estar en un ordenament i en el tèl. I ben aviat vaig pensar a jugar imaginàriament a fer punteria diferents objectes de la sala. Inanimats. I animats. Però, en tots els meus objectius imaginables, el més apetitós era el botó que accionava l'arma apocalíptica. Em vaig sorprendre comptant un parell de cops. A punt de petar el gallet. Immediatament vaig trucar al president. Contra
qualsevol que no tingués a favor! Pràcticament, ja no quedava ningú al país fora de la roda. El president em va suplicar que col·laborés en la tasca de vigilància i entrés dins la roda. Va donar un comandament que accionava una càrrega explosiva dosada al coll del meu vigilat. I així, mentre netejava, mirava la caure que li diria. Aquell individu mirava més prou. Com si per simple fet de ser una dona de la neteja fos inferior a ell, o estés molt per sota l'importància a ell. Aquella superioritat que pretenia tenir sobre mi m'encenia i el rancor s'apoderava de mi. I pensava com li esclataria el coll del cap aquell pico quan accionés el comandament. I així, has teixit tota la xarxa de vigilància, que partint des del botó, creant espiral, que va estar tot el país, gran com era. La heroia s'apoderà dels habitants d'aquell país, en el qual els vigilats, inquiets, a l'idea d'estar sotmesos sota la contrarietat dels seus vigilats, van començar massa secretament, tot encarregant testigos, enciclopèdies, qualsevol cosa susceptible de mala imatge. La paranoia esdevingué un negoci lucratiu. Era només qüestió de temps que per un petit accident s'activés per dins del grup. Ja s'ha acabat la història. Que no miràvem mai enrere. No miràvem mai enrere. Ho vam gastar. Exprimir tot. Fins que només va quedar la brossa. I llavors només vam tenir una alternativa. Conviure amb la brossa. Viure enterrats a la brossa. Muntar nosaltres mateixos en brossa per tal de sobreviure. Sí, no hi havia volta enrere. Buscar alguna cosa pura, natural, no la vam trobar, perquè tot ho havíem arrencat de la terra, consumit i convertit en brossa. I tot per què? Per una quimera inútil. Per voler ser més. Per voler tenir més. Per créixer. Però cap a on? Vam desconnectar-nos de la terra sobre la qual havíem de fer arrels. Vam oblidar l'autèntic valor de les coses i les vam convertir en paper. Un paper que no ens pot alimentar, ni escalfar, ni sadollar la nostra set. Va ser la mateixa tossuderia humana a l'hora de sobreviure la que va obrar el miracle, ja que un cop extingit l'ecosistema sobre el qual vivíem, nosaltres, per lògica, també ens hauríem d'haver extingit. Però ens vam aferrar a la brossa, i així la nostra dignitat humana va quedar reduïda a la d'un fong, a la d'un bacteri, que s'alimenta de la porqueria. Si haguéssim mirat enrere, hauríem vist la pila de brossa en què convertíem el nostre món. I ara,
per no mirar enrere, quan mirem endavant, el nostre horitzó només hi queda la brossa. Àvia, no acabarem així, no? Convertits en brossa. Encara tinc l'esperança que visquis en un món millor. Au, vinga, Bruna, guarda el llibre. Per avui ja n'hi ha hagut ben bé prou. I vostès? Pensin en el que acaben de veure. Injustícia. Maldat, esclavitud, mort. Un passat dolorós i un present que sembla que no n'hem après massa. I cap on anem? Serem capaços d'escriure un nou llibre millor? Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquesta història de la por. Mesurant les paraules, vaig flotant entremig dels records i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies que em transporten a un món indecis. Però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 mai. Quan tot s'enlaira, toco els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Vaig flirtejant amb la por, navegant amb traductors, somiant amb la teva escalfor i somiant que tu remes amb mi fins que aquella incertesa es fa quan se'ns creuen els camins. Però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 mai. Quan tot s'enlaira, toco els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny.